Bon dia, companyes i companys. Això és un generador de sol i val per a desinfectar. Lo normal seria que no tinguérem en tots els parcs per poder desinfectar l'avui del matí la cabina del camió o utilitzar-ho en l'almacén de tratges cada vegada que venim en els tratges bruts. Perquè això efectivament desinfecta. Lo de l'aigua i sabó i lleixiu, això és del segle XIX. Com és possible? Com se pot desinfectar això en aigua i lleixiu? És impossible. Això sí que garanteix una desinfecció. És normal que els primers dies estiguérem netejant en el drapet, però ja tindríem que tindre en tots els parcs aquests equips que garantissin una efectiva desinfecció del camió. Per què no ho tenim? Doncs és una bona pregunta que tindrem que fer als nostres tècnics de prevenció, a veure per què no hem fet un informe i garantissin la seguretat i la higiene dels treballadors. No se pot eixir a comprar, no se pot no sé què, però després ni desinfectem les cabines quan estan brutes o poden estar brutes. Tan fàcil és com connectar-lo a la llum i en 10 minuts la cabina desinfectada. Ja està en marxa, té un temporitzador de 10 minutets. Als 10 minutets s'obren les finestres i camió desinfectat. A les 8:15 camió net. I preparat perquè un nou torn no se contamini de res, si és que l'hem embutat. Vinga, adeu. Salut i república.